Les empreses que formem part de l'Associació d'Abastaments d'Aigua van començar el 2016 amb els processos d'acreditacions perquè estem treballant per professionalitzar el nostre sector i el procés d'acreditacions ens està ajudant a aconseguir-lo. Les persones treballadores ens han demostrat la seva gran professionalitat i ells personalment estan supermotivats perquè han aconseguit un reconeixement de la feina que fan diàriament i al nivell d'entitat hem aconseguit tenir treballadors amb una gran qualificació professional i a nivell competitiu estem lluitant amb la resta d'empreses dins del sector. Generalment tots són avantatges, tots els treballadors estan supermotivats i amb ganes de participar en els processos i com a entitat estem treballant i volem aconseguir que el 100% dels treballadors estiguin acreditats. Tot el procés es fa a les instal·lacions de les empreses i els experts que participen tant com a assessors com a avaluadors són treballadors de les pròpies empreses i això fa que l'assessorament i l'avaluació és molt eficaç perquè coneixen la feina que fan els treballadors. Són molt més competitius davant d'altres empreses que no tinguin els seus treballadors acreditats i de cara als treballadors ells mateixos tenen una certificació que avala els seus coneixements i la seva feina diària que fan. Ara mateix estem treballant en desenvolupar i adaptar els plans de formació a aquestes necessitats que ens hem trobat en diferents processos que ja hem acabat i la idea una mica és formar aquests treballadors una opció des de dintre de l'empresa per tornar-los a presentar en un altre procés i que ho aconsegueixin i sempre tenen també el camí d'anar a fer un grau si ho necessiten i volen fer-lo. Molt positiva en tots els aspectes, perquè a part és gent de la nostra empresa, també de fora, però de la nostra empresa, que treballem dia a dia amb ells i els animem contínuament perquè s'habilitin i que és molt positiu, sobretot pel seu futur. Com portem tants anys a l'empresa, ja fàcilment reconeixem quan una persona té les capacitats. Aleshores, ho podem fer per videoconferència, ho podem fer presencialment, nosaltres preferim fer-ho presencialment sempre que sigui possible. Fem una entrevista però a part ens preparem una sèrie de preguntes que no és més que el que fan al dia a dia i d'aquí uns anys ho han de tenir, si no poden continuar treballant al sector, però jo crec que professionalment tenir acreditada una sèrie de competències serà molt positiu, no només pel present sinó pel futur. Me asesoraron el plan de unas preguntas, me asesoraron de la forma de saber si dominaba ciertas faenas, si no las dominaba, hasta qué punto podía ejercerlas y fue un poco el asesoramiento, el saber hasta dónde podía llegar y qué conocimientos tenía. A nivel personal, una satisfacción de que tienes no un título oficial de un grado superior, pero sí que la puerta de acceso a ese grado superior y a nivel laboral yo pienso que para poder ascender de categoría, para poder mejorar en tu puesto laboral, para poder cambiar de zona de trabajo, para cualquier cosa que tú aspires, que quieras aspirar a más, esa titulación te lo facilita. Valoro que la empresa me apoye en el hecho de reconocer todos los años que llevo trabajando en Aqualia de una forma más documental, entonces serviría también para un futuro laboral en la propia empresa o en otras y poder hacerlo con más seguridad y con más afianzamiento. Una experiència molt gratificant tant per l'entitat i les empreses com els treballadors, perquè al final és un benefici per tots i és molt fàcil de fer-lo, tenim l'ajuda de l'agència i el procediment és molt ràpid i molt àgil.